I què passa amb les agressions sexuals? Es produeixen més a casa i per part de persones properes? Mira, Rafa, t'explicaré un cas. Igual que quan van anar els companys de l'Oficina de Relacions a la Comunitat de Sant Andreu a fer-vos el taller, a mi fa uns anys em van trucar una educadora i em va dir si podíem anar al seu centre, al centre ocupacional, per explicar-li també nosaltres, a les persones que estan al centre, com identificar i com actuar si es trobaven davant d'una situació d'abús o d'agressió. Doncs quan vaig anar al centre, com quan et van a fer el taller a tu, doncs vam estar allà, no? I vam estar parlant amb els nois i noies que hi havia allà, i la veritat que el taller anava molt bé. Jo s'estava explicant si es trobava en una situació d'abús, les agressions, què fer, i allà jo estava veient una noia que no parlava. Saps allò que veus que aquella persona que penses que li passa alguna cosa, que mira tota l'estona al terra, no em mirava, no parlava, no interactuava, i em vaig quedar una mica amoïnat per ella. Doncs quan va acabar el taller, em vaig quedar allà, esperant una miqueta, i em vaig apropar a la noia i li vaig preguntar: «Hola, bon dia, com et dius?» I em va dir: «Em dic Rosa». I li vaig dir: «Rosa, estàs bé? Que et passa alguna cosa?» I em va dir la Rosa: «No, no estic molt bé. El taller m'ha agradat, però jo no em trobo bé». I em vaig quedar una mica sobtat, no? I li vaig preguntar: «Bueno, Rosa, però què problema tens que no et trobes bé?» I em va dir: «És que fa 3 mesos que he anat a viure a una residència nova, amb gent que no coneixia, i quan per les nits hi ha un noi que quan tothom està dormint ve a la meva habitació, es fica al llit amb mi i em fa tocaments, em toca el pit, em toca parts íntimes, i jo no vull. Doncs, i em sento malament». I li vaig dir: «Ostres, Rosa, i això ho has explicat a algú?» I la Rosa em va dir que no li havia explicat a ningú. I jo li vaig dir a la Rosa: «Rosa, ets molt valenta per explicar-ho i per dir-ho, i no et preocupis que t'ajudarem». Això què volem dir? Que quan tinguem algun problema, alguna situació d'agressió o d'abús, ho hem d'explicar a algú de confiança. Com tu has dit abans, Rafa, que tens a la teva mare, no? La meva germana. La teva germana, que es diu? Maria Elena. La teva mare, la teva germana Maria Elena, doncs són les persones que si tu tinguessis algun problema similar li explicaries, no? Doncs la Rosa no ho va explicar a altres persones, us ho va explicar a nosaltres, però hem de tenir en compte que el que hem de fer sempre és explicar-ho. Què passa? Que quan això passa al nostre entorn més proper, no? Tu si estàs amb els teus amics, familiars, tu confies més, no? Estàs més distès, no estàs tan desconfiat amb aquestes persones, no? No et penses que aquestes persones et faran alguna cosa que no et pugui agradar o que et faci sentir malament. Doncs això el que passa moltes vegades és que no puguem identificar o detectar aquests casos del nostre entorn més proper, perquè són persones a les que estimem, que les persones que no tenim, que pensem que no ens poden fer mal, i això moltes vegades ens costa més identificar aquestes situacions.